desplaïa els dos fer dels comiats una celebració sentimental, però van fer un últim viatge. Anaren a una petita illa enmig del país veí. Natura i Fea els semblaven illencs, els illencs els semblaven cosins. Venien de certa plenitud diària de paraules i carn tònica, estimada, i es passaren la setmana quasi sense tocar-se. Es mantenien junts, nus, parlant. Ell solia llegir-li, jugant a entonar algun passatge d'un llibre. Ella, com en un parpadeig, va dir: ja estic contenta. Es queien bé. A l'autobús, amb l'altre com en un film a la finestra, soltaren algunes llàgrimes. És curiós com una cançó vulgar, algú dirà menyspreable, pot esdevenir un hàbil provocador, una eina oportunista, un trosset minúscul, si vols, de l'anàfora. Ella semblava conèixer millor la calma. Ell intuïa un record lent, una mica penós. Els desplaïa els dos. Es guardaren la darrera emoció per quan es trobessin sols.